Us presentem el projecte per a P3, Ralet, per a l'educació infantil, que parteix del currículum vigent. Un material flexible i adaptable a totes les realitats educatives, que ofereix un ampli ventall de possibilitats. Editorial Barcanova fa més de 30 anys que oferim eines als professionals de l'educació del nostre país, amb la voluntat de facilitar la tasca del docent i l'adequació al món que ens envolta. Per això, contínuament presentem nous materials, útils per als professionals i atractius per als infants, que afavoreixen el seu creixement emocional, afectiu, social i intel·lectual. El material del projecte Ralet presenta el desenvolupament integrat dels continguts de les 3 àrees de coneixement i experiència del currículum de l'educació infantil. La divisió del material en carpetes facilita la presentació dels continguts. Cada carpeta se centra en un concepte diferent, cosa que permet al docent adaptar la classe a les necessitats dels alumnes. El material està format per 3 carpetes. Històries de la zebra, hàbits i educació emocional, contes, poemes i cançons, literatura i festes populars, i petits projectes, entorn i matemàtiques. En cada carpeta hi ha un treball global de totes les àrees, però es fa especial èmfasi en aquestes. Coneixement d'un mateix i dels altres. Llengua i literatura oral i escrita. L'entorn natural i les matemàtiques. El material de l'alumne es complementa amb material d'aula en paper i digital. Presentem una tasca diària de control d'assistència a la classe i una altra per observar el temps que fa, apropant l'infant a l'observació de la realitat i fomentant l'ús de les noves tecnologies. El vostre promotor us explicarà tot el procés creatiu del Ralet, hores de passió pel món dels infants i de dedicació envers ells. Per a més informació, visiteu el web www.barcanova.cat. Podeu adreçar-nos les vostres consultes a barcanova@barcanova.cat.